deixis, Cloquer. Aquella vegada no m'importava gens morir. Però ara no vull morir. Em sents, Cloquer? Vull que tornem a tenir la tranquil·litat que teníem. Andropov! Jo també vull viure amb tu tranquil·la i en pau! Cloquer, de pressa! Confia en mi! Vés-te'n! A Schneider! Sisplau, no! Podrem tornar a batre les ales les dues juntes. L'ombra de la Cloquer, ja torno a tenir la força. Ha aparegut una altra ombra. Què? També era una manipuladora d'ombres, ella? És igual! A l'atac! Encara hi ha més homes. Els homes cauen l'un darrere l'altre. Però com pot ser? Revolució de flamarades blava! El motor esquerre està danyat. Potència reduïda en un 40%. Retirada! Ens retirem! Què me'n dius? Ha funcionat, el meu encanteri? Ets tu! Noi! Cloquer, quant de maro tens! Maro, quina bona cara que fas! Cloquer, estàs bé? Sí, Buque, moltes gràcies. M'heu salvat. És que Noi és un ésser superior. Té un poder especial. I ens ha pogut ressuscitar les ombres. Llavors era això? Moltes gràcies, noi. Gràcies a tu, m'he pogut tornar a trobar amb el Fènix. I ara, no ha sigut res de l'altre món. Va ser en aquell moment, oi? Noi, Saddam, tos en guerra. Cloquer, m'agradaria que ens ajudessis. La guerra torna a començar, eh? Sí, però nosaltres la volem parar, aquesta maroguerra. Voleu parar la guerra? Sí. Amb el poder del Fènix, podríem arribar al Galió abans que la Brigada Blanca i veure en Loki. Aneu a la base del general Loki? Exacte. En Giro i la Sui volen mirar de parar la Brigada Blanca. Si ens hi posem ara, segur que encara hi serem a temps. Segur que encara podem aturar la guerra. Sisplau, Cloquer! Au, va, Maru, vine amb nosaltres! Llavors era això, oi? Allò de les altres opcions?
Jo també vinc. Eh? Andropov! Andropov. Jo segueixo la voluntat de la Cluque. Em sembla que ja t'ho vaig dir. Sí. I a més, he de parlar d'una cosa amb el general Logi. Xu, gràcies per allò d'abans. T'ho agraeixo. Andropov, tots junts hem de parar la guerra. Sí. Sam i Bats? Complirem la missió que tenim com a manipuladors d'ombres. Mare! Romo. Mari. I tots els altres. Us prometo que tornaré. Tornaré a viure aquí, en pau. Fènix! Anem. Si ens esforcem, donarem aquesta guerra! Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què. Has intentat tancar ben fort la porta entre tu i jo. Un cop més.